Avui començo una nova sèrie en el diari de confinament. Almenys un cop a la setmana tindré en aquest espai persones que aportaran la seva mirada sobre la Catalunya, sobre les ciutats que ens queden l'endemà de la pandèmia. Avui començo amb la Maria Cisternes, arquitecta, articulista habitual del diari Ara i també una de les persones que participen en aquesta estratègia Catalunya 2022 promoguda pel Govern de Catalunya. La mirada de la Maria ha estat molt present en el debat públic aquests dies. De fet, contribucions seves al voltant de com han de ser els habitatges en aquest món, en aquestes ciutats que ens esperen, també com ha de ser l'urbanisme, com hem de dissenyar les ciutats, han estat molt presents. Avui és un honor començar aquesta sèrie amb les seves paraules. Aquesta pandèmia, malauradament, ens ha fet prendre consciència sobre el parc edificat que tenim i ens hem adonat que hi ha moltes situacions d'infrahabitatge. Hem de comprendre quins són els barris on hi ha més sobreocupacions i hem d'ajudar a construir aquest parc d'habitatges públics, decents, generosos, que ens ajudi a mitigar aquestes situacions de crisi, perquè de crisis com aquestes, malauradament, hi haurà més. El que passa és que si només tenim un 1,5% del parc d'habitatges públics, és molt difícil que puguem ajudar aquells llogaters que ara han perdut la feina o que tenen situacions econòmiques de més vulnerabilitat. Una altra qüestió que ha aflorat després en la gestió d'aquest temps de pandèmia ha estat no haver-nos de moure, com baldufes 10 vegades al dia per tota la ciutat. He vist l'Apartamento de Billy Wilder i el protagonista explica com en el seu edifici, a la planta 20 i 25, tenen entrades escalonades. Uns entren a les 9, els altres a les 9 i 10, els altres a les 9 i 20, i ell explica que això és per no col·lapsar els ascensors. Això traslladat a escala metropolitana té molt recorregut, perquè vol dir que ens podem plantejar flexibilitzar els horaris d'entrada, pensar que no totes les escoles han d'obrir al mateix temps, ni totes les feines. No? Si som capaços d'abordar això, com hem abordat la pandèmia, segurament evitarem que hi hagi col·lapses a les 8 del matí als ferrocarrils o al metro, o que ens trobem tots a les rondes fent cua amb el cotxe. Pensant que el 70% de la superfície de l'àrea metropolitana l'ocupen espais verds, hi ha un projecte interessant a París que és la recuperació del Bois de Boulogne i del Bois de Vincennes. Són espais que fan 2 o 3 vegades l'espai de Central Park a Nova York, per tant, boscos immensos als extrems, als límits est i oest de la ciutat de París, però que aquests dies han gaudit moltíssim els ciutadans veient les zones humides, la seva biodiversitat, ànecs, tota mena d'aus, flors, i que dona esperança que es pot reconciliar els espais ambientals i naturals amb un ús intensiu de la ciutat.